estudiants decideixen tirar endavant. Aquesta és la segona, edició del mercat, és el segon mercat de projectes socials. El curs passat vam fer el mateix a Reus, vam fer allà el primer mercat. L'objectiu de tant el mercat anterior com aquest és posar en contacte, d'una banda, les necessitats socials que detectem, i en això ha participat molt l'Ajuntament, no? En la detecció d'aquelles entitats que tenen necessitats que, al ser entitats sense ànim de lucre, són difícils de gestionar, i també els interessos dels estudiants que estan buscant el seu treball, sobretot treballs de final de grau i final de màster. És una manera de posar en connexió els coneixements que han rebut els estudiants amb necessitats socials reals. És una relació molt simbiòtica en què tots guanyem. Fins ara s'ha fet un treball, diríem, de gestió, de buscar les entitats, buscar els projectes, perfilar els projectes, no? Perquè a vegades les entitats venen amb una idea, però després això cal concretar-ho en un projecte. I avui els responsables d'ensenyament ja han vist tots els projectes, han dit, bueno, doncs aquest projecte potser no és de la meva àrea, és a dir, ara han fet un disseny, tenim com una planificació de tots els projectes amb les àrees d'ensenyament, amb els ensenyaments que podrien estar relacionats, d'acord? I avui el que fem és que els estudiants i les entitats es veuen per primera vegada, per dir-ho d'alguna manera, no? Per tant, avui és el primer contacte entre uns i altres. No sortiran els 70 projectes. Si no surten, no desapareixen, continuen allí. I potser aquest curs vinent no, però potser l'altre sí. D'acord? Per tant, el que tenim també estem construint a la universitat és com un repositori de projectes, de necessitats, que no s'activaran aquest curs, o es poden activar el següent, o en el segon quadrimestre. És a dir, nosaltres la valoració del mercat final la fem a un any vista. L'experiència és superpositiva. És superpositiva perquè una vegada t'hi poses, te n'adones que hi ha un gran ventall de possibilitats. I efectivament, una de les qüestions que més ens agrada d'això és que els projectes no només es fan, no només les pot fer una persona, poden col·laborar diverses persones. La gent gran activa treballa per promoure l'envelliment actiu a Tarragona i venim a buscar algú que ens ajudi amb aquest projecte que tenim nou, que bueno, és un projecte superinteressant perquè la OMS, l'Organització Mundial de la Salut, va creure també en el 2005 que era importantíssim treballar per l'envelliment actiu a les ciutats. Des d'aquell moment van començar a crear una xarxa mundial de ciutats amigues de la gent gran. Tarragona s'ha incorporat a aquesta xarxa mundial, ho portem nosaltres. Ens interessa moltíssim algú que ens ajudi a fer la difusió d'aquest projecte i algú que ens ajudi a crear indicadors d'avaluació, perquè ara estem en el moment inicial, d'aquí 5 anys volem comparar i veure si hem millorat i la ciutat és més amigable amb la gent gran. Doncs ho veus molt interessant, vosaltres teniu els coneixements d'última hora, esteu a l'última, i nosaltres tenim l'experiència i un projecte que és molt interessant. O sigui, jo hi crec molt en aquest projecte i m'agradaria que s'incorporés algú amb nosaltres, que ens ajudés, sí.